Imagina't que vols confessar el teu secret més obscur a algú molt pròxim a tu, però no vols que ningú més ho escolti. El més senzill seria potser quedar i dir-li a cau d'orella en un lloc apartat que ningú més sentís el que esteu parlant. Però i si no ho podeu fer? I si l'única manera de confessar aquest secret o compartir una imatge íntima amb aquesta persona sigui a distància? Com ho solucionem? Quina aplicació seria la més adequada per compartir aquest secret obscur, aquesta imatge íntima o aquest vídeo que no vols que ningú més vegi? Doncs no totes les aplicacions de videotrucada, de xat o de missatgeria són igual de segures. No tots tenen les mateixes condicions de privacitat. Jo sóc Toni Noguera i sóc un periodista especialitzat en tecnologia. Avui repassarem quines són aquestes aplicacions de xat, de videotrucada, de missatgeria més privades i quines són aquestes configuracions de privacitat que faran que puguis compartir notes de veu, imatges, missatges o el teu secret més obscur de forma segura. Abans de res, he de dir que la privacitat total no existeix en un món digitalitzat on convertim la informació en dades que es poden compartir fàcilment. Un cop hem sabut això, parlarem d'aplicacions. Les que triaré seran d'Android, és el sistema operatiu que més utilitzen tots, o sigui que com a mínim tindran accés a aquesta plataforma. També seran aplicacions gratuïtes i seran aplicacions més o menys conegudes i contrastades, per tant, que tinguin ja un bagatge en les que puguem confiar. La primera solució són els missatges que s'autodestrueixen, i aquí l'opció més clara o la més coneguda és Snapchat. De tota la vida ha funcionat igual. Pots enviar un missatge que al cap d'uns segons s'autodestrueix. Tant si comparteixes una foto, com un vídeo, com una nota de veu a dins d'una story, un cop la persona a qui li has enviat l'hagi obert, aquest missatge desapareixerà. Ja no tornarà a ser accessible a no ser que estigui configurat de tal manera que ho permeti. I a no ser també que algú hagi capturat la pantalla, que és una cosa que es pot fer, però Snapchat en aquest cas també t'avisa si algú l'ha capturat. Tot i això, sempre hem de dir que hi ha moltes maneres de capturar la pantalla i no totes passen pel mateix sistema operatiu. Per tant, és difícil que Snapchat sempre se n'adoni si algú està capturant, per exemple, amb un telèfon extern o està fent servir algun programa de tercers que juga una mica amb el sistema operatiu. L'altra alternativa, més que enviar un missatge, és fer una story que duri 24 hores, que és una cosa que pots fer a Snapchat i també a Instagram, des de que aquesta empresa, que ara és de Facebook, doncs va copiar la idea de Snapchat. Són missatges, ja ho sabeu, o vídeos o imatges que duren un dia i al cap d'aquest dia es destrueixen. De fet, i parlant d'Instagram, hi ha una opció que és enviar aquestes stories, aquestes històries només a personatges, a persones, amics, a un cercle d'amistats que hagis definit prèviament. Una opció en aquest cas seria fer un cercle d'amistats que només inclogui una sola persona i així qualsevol story que facis i indiquis que vols que només vegi aquest cercle d'amistats, en aquest cas aquesta persona, doncs no haurà ningú més. I al cap de 24 hores totalment destruïda aquesta story. Telegram és una altra molt bona aplicació que també té un sistema d'autodestrucció de missatges i també és molt interessant. Telegram, a part de WhatsApp, té aquest sistema que té els xats secrets. Els xats secrets, bàsicament, és un lloc on els missatges que s'envien ja són xifrats d'un punt a l'altre. Per defecte, no tots els missatges són xifrats un cop inicies una conversa a Telegram, però si fas un xat secret, aleshores sí. I en aquest xat secret hi ha l'opció d'autodestruir el missatge i pots decidir aquí que el missatge duri un segon, 2, 3, 4, 5, fins a 15 segons, 30, un minut, una hora o fins i tot una setmana. I al cap del temps que hagis indicat, aquest missatge no deixarà cap rastre i serà destruït. Hi ha moltes altres aplicacions que destrueixen els missatges un cop enviats i que s'especialitzen en aquesta funcionalitat. Una és Confide, que no deixa mai cap rastre del que hagis enviat. L'altra és Wicker, però també tens Hash, que a més t'avisa si algú fa una captura del missatge que hagis enviat, una mica com fa Snapchat i amb les condicions que estava comentant abans. I també tens Stealth Chat, Speak On o Don't Talk, que a més no necessita un registre, no t'has de fer usuari. Ara bé, si el que volem no és destruir el missatge i que un cop enviat s'autodestrueixi o desapareixi sense deixar cap rastre al cap de X segons, i el que volem és assegurar-nos que aquell missatge està xifrat completament, aleshores hem de mirar aquestes aplicacions que inclouen el xifratge. Com deia abans, Telegram ho té en els xats secrets, però hi ha altres aplicacions que ho inclouen ja per defecte. El xifratge és un mètode amb el qual el contingut deixa de ser llegible per persones que no formin part de la comunicació. És a dir,
Només l'emissor i el receptor sabran exactament què diu aquell missatge perquè tenen el codi per desxifrar-lo. En tot cas, aquesta clau xifrada, com que només tenen accés a l'emissor i al receptor, qualsevol persona, qualsevol hacker, qualsevol especialista de tecnologia que es posés al mig i que aconseguís burlar-se de tots els sistemes de seguretat que té l'aplicació en concret, doncs no podria entendre el missatge per molt que l'extragués perquè no té aquesta clau de xifratge. Moltes de les aplicacions que he mencionat abans doncs, tenen xifratge també, però la solució més òbvia i la que fa servir molta gent és WhatsApp. WhatsApp, clar, hem de tenir en compte que és una aplicació de Facebook i ja sabem que Facebook té un historial bastant gran de problemes de privacitat i d'ètica molt importants, però en aquest cas té el mateix xifratge a nivell tècnic que aplicacions tan segures com Signal i per tant és una aplicació de la qual ens en podem fiar relativament. El que té WhatsApp són videotrucades, com sabem, també té trucades de veu i també té notes de veu, missatges, textos, qualsevol cosa que s'enviï a través dels xats. Tot això queda xifrat de punt a punt. De fet, cada cop que algú es canvia de número de telèfon o es torna a instal·lar WhatsApp, nosaltres rebem una notificació al nostre conversa amb ell que diu aquesta persona li ha canviat el codi de seguretat. I és que cada cop que s'instal·la WhatsApp i es verifica que és la persona amb aquell número de telèfon la que se l'ha instal·lat, doncs es genera una nova clau, és aquesta clau de xifratge que aleshores només compartiràs tu com a emissor i ell com a receptor o ella, i aleshores és això el que permet que ningú més pugui accedir als continguts i entendre'ls. Evidentment, com comentava, aquesta clau de xifratge o aquest sistema de xifratge que fa servir WhatsApp és el mateix exactament que fa servir Signal. Signal és l'aplicació clàssica de privacitat, la fa servir moltíssima gent quan el que volen és assegurar-se de que la comunicació és privada i que ningú més hi pot interferir, i de fet és de codi obert i no pertany a Facebook, que normalment aquestes dues són senyals molt importants per fiar-se d'una aplicació i fiar-se de la seva privacitat. A més, Signal també té videotrucades i trucades de veu i és l'aplicació que fan servir molts polítics, com comentava, quan volen assegurar-se que ningú sabrà exactament què és el que hi diuen. Pel que fa a videotrucades, si la persona a qui has de fer-te la videotrucada doncs té un telèfon Apple i tu també tens un dispositiu, una tablet, una tauleta o un portàtil Apple, FaceTime és una de les opcions més segures i més privades que existeix i per tant és una molt bona opció per assegurar-se que ningú més té accés a la informació. En canvi, aplicacions com Zoom han demostrat que no són tan segures i no s'hi confia tant, especialment ara que s'ha posat de moda. Però per altra banda i per acabar, el que comentava, un cop la informació s'ha convertit en digital, tot el que vulguis comunicar, una foto, una nota de veu, qualsevol informació textual també que enviïs i et converteixis en digital, deixa de ser 100% privada. Sempre hi ha un perill associat a convertir aquella informació, perquè ja no només depèn de confiar en aquella persona, sinó també depèn de que ningú hi tingui accés i no es pugui reproduir i tornar a enviar a altres llocs. A més, la informació digital pot tenir excedents, els hackers poden accedir-hi, pot tenir l'aplicació un forat de seguretat, un bug que ningú havia contemplat i que aleshores fa que aquella aplicació ja no sigui tan segura com es pensava, o poden passar 1000 coses. Sempre és molt més segur conservar físicament la informació, si pot ser sota clau. En aquest cas, el millor, per exemple, és intentar no posar-se en risc, intentar no anar fent públiques certes informacions, certes fotografies o certs vídeos on se't vegi. Una recomanació podria ser, per exemple, fer fotos, íntimes en les que no es vegi el cap, només el cos, i així, per tant, no s'identifiqui aquella persona, perquè una altra cosa és que a la persona a qui li envies la informació, amb la que tu ara mateix hi confies, doncs potser al cap d'un temps aquella persona et pot traicionar, perquè tots tenim errors i tots som humans i tenim emocions i pot ser que en algun moment falli alguna d'aquestes assegurances que teníem emocionals amb aquella persona. O pitjor encara, pot ser que tu hagis pres una foto o tinguis una informació guardada dins del teu telèfon i te'l deixis desbloquejat o sense protegir i qualsevol altra persona hi accedeix. Així que, com sempre, el més important si volem defensar la nostra privacitat és pensar exactament què compartim, a qui i per què ho fem. Perquè un cop està transformat en informació digital i està dins d'un telèfon mòbil o dins d'una aplicació o dins d'un servei, a dins del núvol, doncs aquella informació ja no és tan privada com era abans.